Per sèptima vegada una trobada d'aficionats a la meteorologia en la qual sobretot destacaríem dos perfils de ponents, un perfil que és més mediàtic, en aquest cas l'home del temps de TV3, Francesc Mauri, que és geògraf, i l'altre un poc més tècnic, encara que els dos són gran entesos, és Rafael Armengot, que també és geògraf, va ser membre de l'Institut Nacional de Meteorologia i ara mateix també és divulgador i també col·labora en Avanet. Bàsicament van a parlar del tema dels avisos meteorològics i la seva importància, la seva correcta transmissió a la societat. L'altra part important d'esta trobada és el que, si no recordem, és el 5è concurs de fotografia meteorològica en aquest cas. Sempre que ens reunim la gent dedicada a l'oratge, al temps, la veritat és que va molt bé perquè intercanvies impressions, sensacions, t'enriqueixes personalment i tots compartim això, informació, coneixement, i fer-ho en indrets peculiars, carismàtics, com són l'interior de les Terres alacantines, doncs encara millor.